persona que haría o en demostrar fe a mí que son pobre, solidario, con ganas de avanzar y contribuir a que es amb aquesta marxa i tots els diners que s'arregleguen aniran per a l'estudi que s'està fent en la Universitat Jaume I.
Lelo Play Music. I need you to survive.
la primera. Ver la vostra participació en esta tercera marxa i com fem sempre, quan acaba la marxa contra el càncer de mama, així estan els diners arreplegats, 5.300 euros, que ha arreplegat tota el Masora per a que se'n van directament, ja, en este moment, sense trampa ni cartó, se'n van directament a la UCI. Aixina que traslladem des de la Fundació Lecado i l'Ajuntament d'Almassora 5.300 euros a la UCI per a aquest estudi contra el càncer de mama, per a investigar i per a saber com l'esport pot afectar beneficiosament a les persones que estan passant per un estudi quimioteràpic. Jo no sé com és l'estudi, sinó que ens ho expliquen ells directament i què van a fer en aquests 5.300 euros. Elena, vos ho conta, que és la experta en la matèria. Bueno, pues en este estudi lo que anem a fer és mirar quin programa d'exercici físic d'entrenament basat sempre en l'evidència científica és el més adequat per a totes les dones que pateixen l'enfermetat. No tot programa és universal per a totes les pacients, sinó que en funció del tractament que porten les pacients, bé siga sistèmic, hormonal o d'immunoterapia, l'entrenament pot variar. Pues ara hem acabat la primera part en 60 dones en les que hem avaluat la seva condició física i emocional i ara anem a començar també la segona part de l'estudi en la que anem a avaluar aquests efectes més a nivell de cel·lulars, què és el que passa en aquest microambient tumoral i quin programa és el més adequat per a contrarrestar els efectes del tumor. Com a través de l'exercici físic podem millorar, pal·liar i mitigar aquests efectes. Si algú més del grup vol afegir alguna cosa, pues passem a la presidenta de la Fundació del Caldo. Hola, bon dia. Moltes gràcies una vegada més a l'Ajuntament d'Almassora i en particular a la seva alcaldessa Merche Galí que ha fet possible junt a la Fundació de que este dia hagi sigut tan prolífer per a poder recaudar 5.300 euros per a aquest estudi que ara ha explicat Elena. Sou meravellosos, sou un poble que sempre respon a la necessitat, sou molt solidaris i enhorabona a tots i gràcies. Bons Nadals a tots, moltes gràcies, fins la propera.